nou tràngol per les obres de la futura plaça de les Glòries que afecten, de nou, a la mobilitat dels barcelonins. Si durant l'estiu passat els grans afectats van ser els usuaris del tram Besòs, tallat per la unió del traçat antic amb el nou, ara els nous damnificats són els treballadors, estudiants i compradors que utilitzen el metro per accedir a la Diagonal. Fa un mes que ha tancat la Boca Nord. Això suposa desviar-se de la ruta habitual fins a arribar a la nova sortida. En forma semicircular, com si fos un amfiteatre, el nou traçat duplica en distància el que hi havia fins ara. Molts usuaris es perden i es queixen per la manca de senyalització. He trobat a faltar la informació perquè, de fet, vinc al centre comercial i, de fet, no saps per on sortir, si per una sortida per l'altra, perquè no hi ha cap informació. Llarga, tampoc. Que sigui difícil, no, però falta informació de cartell, sí. Bueno, simplemente tienes que dar unas vueltas más, pero creo que no está bien indicado, entonces me encuentro de momento un poquito perdido. I aquí vol immortalitzar les obres, que han costat 26,4 milions d'euros i es preveu que s'acabin a finals de 2024. Aquest és l'aspecte que presenta la nova sortida del metro que formarà part del futur Parc de Glòries quan s'acabin les obres al setembre. L'altra sortida pel carrer de Badajoz romandrà tancada fins a final de juny i durant aquest temps es remodelarà l'espai i es construirà un nou accés que donarà directament al Museu del Disseny. Però no tots són queixes. I aquí aquests canvis l'afavoreixen. Com que estic jubilant no tinc cap pressa, per tant m'allargo una mica més i així ens faig una mica més d'exercici. Sílvia Bàrcia, UPF Televisió, Barcelona.